Més de 2.000 persones han participat a la manifestació unitària que ha començat davant del Màgic i que ha arribat fins a la plaça de la Vila. Es tractava d'una marxa convocada com l'acte central de la jornada de vaga general a la ciutat de Badalona. Abans, però, diversos piquets informatius començaven la jornada d'aquest 14N tallant l'autopista al seu pas per la ciutat, on s'han fet cues de fins a 6 quilòmetres des de Montgat fins a Badalona Sud. Tot seguit es desplaçaven a la zona comercial de Montigalà, tancant al seu pas els comerços que havien obert a primera hora del matí. Aquesta jornada de vaga general es fa sota el paraigües de Badalona amb la vaga general. Diverses persones que han participat a la vaga ens han explicat els seus motius per secundar-la. Ens veiem perjudicats amb la qüestió de les pensions i a nivell solidari tenim que fer-ho amb els fills perquè estan a l'atur, nosaltres en tinc 2 a l'atur, pels nets perquè estan quedant sense l'ensenyament, per la sanitat de tots. És un problema que, quasi recordant el que era Berec, que deia todos o ninguno, uno solo no puede salvarse. L'any passat era interina, aquest any soc substituta, llavors faig la mateixa feina que els meus companys i companyes i cobro menys, perquè ens han retallat el sou, ens han retallat les hores. Llavors no hi ha les substitucions, tot el tema, portem 3 setmanes de baixa de companys, d'unes companyes i no hi ha substitucions, tenim més alumnes per clase, o sigui, això a nivell d'educació. Por las reivindicaciones que hay sobre los recortes, que no debemos pagar la deuda nosotros. Ya no debemos no debemos pagar el coste de lo que es la crisis. Lo estamos pagando nosotros, tanto los parados, la salud, la educación, y eso no puede ser. O sea, tenemos que movilizarnos y hay que estar aquí presente en la huelga. 40 años de dictadura y volvemos a tener la dictadura que antes. Entonces nos han recortado todos los derechos y y hay muchísima gente en el paro, mucho desahucio y yo creo que tenemos que estar en la calle, luchar y unirnos todos. Primer, les retallades que tenim als treballadors a nivell salarial i sobretot les retallades que estan patint els usuaris, augment de les llistes d'espera, l'euro per recepta que estan pagant aquí a Catalunya, el copagament que s'està fent a més en les receptes mèdiques imposades pel govern central, no s'està aplicant la llei de la dependència, els nostres pares triguen molt en poder tindre una plaça pública dintre de la sanitat sociosanitària concertada. El seguiment de la vaga ha estat irregular pel que fa al comerç de proximitat. En la majoria de carrers, les persianes tancades contrastaven amb botigues obertes i d'altres amb persianes a mig tancar. Pel que fa al seguiment, a l'ensenyament públic ha estat en alguns casos d'entre un 70 i un 80%, mentre que d'altres escoles no han arribat al 20%, tot i així en xifres generals ha estat molt positiu. Podem dir que l'educació a Badalona ha respost a la convocatòria de vaga i no serà l'última mobilització que farem i seguirem treballant i lluitant per la qualitat de l'ensenyament i perquè les retallades que hi ha hagut a educació reverteixin i tornem a tenir les condicions necessàries per a una escola pública i de qualitat. El sector sanitari també ha tingut un seguiment irregular i, per exemple, l'Hospital Municipal ha tingut un seguiment que no ha arribat al 10%. Als ambulatoris el seguiment ha estat semblant al voltant d'un 9%. Pel que fa al transport públic, aquest només ha fet els serveis mínims. La valoració dels sindicats ha estat positiva, però asseguren que cal treballar en aquesta línia.
Por primera vez el polígono industrial de Montigalá prácticamente ha estado paralizado. A eso se le suma todos los polígonos de más industriales de Badalona y los centros de actividad económica, comercio, pequeño comercio, pues es una valoración muy positiva, ¿no? Yo creo que la gente ha comprendido lo que significan las políticas de austeridad, ¿no? De la troika financiera y de la troika política, y que no estamos dispuestos a resignarnos. Ha participado muchísima gente, no solamente trabajadores de las empresas, sino que ha sido una huelga pues laboral y sobre todo social y de consumo.